Bona diada, Sant Jordi, sagrarencs, com esteu? Soc en Jordi Vilagut, escriptor i periodista, i us vull recomanar un parell de llibres. El primer és aquest d'en Lluís Anton Baulenes, Noms a la sorra. És un llibre que ens relata la història d'una mestressa d'un bordell de luxe que transcorre a la Guerra Civil Espanyola, després a la dictadura de Salazar i també a Angola. És un llibre que em va agradar moltíssim, d'aquest autor nascut a Sant Andreu i que, segons les meves informacions, també va viure una temporada al nostre barri, a la Sagrera. Recordeu el seu nom, Lluís Anton Baulenes, Noms a la sorra. Molt recomanable, sobretot pel públic femení, perquè a mi em va agradar, però penso que el públic femení, a les noies, encara els agradarà més perquè es poden sentir identificats amb els problemes que pateix la protagonista. I després em permetreu que us presenti la meva última novel·la publicada. Es diu 7-9-8. És una novel·la d'aventures al voltant de les matemàtiques, on el nostre personatge haurà de resoldre un seguit d'enigmes. I, a més, aquest seguit d'enigmes, a part de voltar per tot el territori de Catalunya, el portarà a descobrir un president de la Generalitat, precisament el número que sumen 7, 9, 8. Bona diada de Sant Jordi! Uau!